El Pla de l'Estany, amb els seus 262 quilòmetres quadrats i amb 23.833 habitants, no va ser reconegut com a comarca fins al 1988. En paraules de Jaume Ferriol, aquí la geologia turmentada es trenca i es desfà en planes imperfectes i turons de corbes de nivell empresides que s'aclofen a poc dins l'enorme i definitiva planúria empordanesa. En aquest mar físic s'hi ha desenvolupat una comarca vital i activa, raó per la qual les seves dimensions contrasten amb una de les més elevades rendes per càpita de Catalunya. El sud de la comarca és definit per la vall del Terri, el riu que va delimitar comtats a l'edat mitjana i després ardiaconats i vegueries, i que ara, amb la seva migradesa, evidencia que la tradicional agricultura s'ha enriquit amb altres activitats. El que defineix la comarca és l'Estany. Sobre les seves aigües es reflecteix l'obra mestra del romànic a la comarca, l'església de Santa Maria de Porqueres. Banyoles, capital generadora de la comarca, és la Vila del Llac, un llac únic a Catalunya pel seu origen càrstic i tectònic, nascut fa uns 250.000 anys i ara estès damunt més d'un milió de metres quadrats com a mostra del conjunt de diversos estanys que en el passat ocupaven la zona. L'arrelada presència humana, les restes de l'home de Neandertal, són de les més significatives de Catalunya. Va prendre força en època carolíngia amb l'establiment del monestir de Sant Esteve i amb el ràpid desenvolupament de la vila. Les tenses relacions entre aquesta i el cenobi han marcat la història banyolina, ara afavorida per les comunicacions i convertida en dinàmic centre industrial i de serveis. Com tot llac de categoria, té la seva mitologia, com va versificar mossèn Cinto Verdaguer el drac d'aquest llac. Era feréstec, monstruós, deforme, absomberí l'estany enterbolia i de sa cua, amb lo ramàs enorme, a la vila sa zona es rebotia. Les dimensions del llac esdevenen una invitació a les activitats lúdiques. Precisament, Banyoles va ser escollida com a subseu olímpica el 1992 per a les proves de rem, cosa que va empaltar encara més dinamisme amb la vila olímpica. Terres d'una història densa i perllongada mantenen una continuïtat des de l'antiguitat tardana i l'alta edat mitjana, que van emplenar l'espai de viles, fins al present, acarat a un intens aprofitament agrícola i ramader. El paisatge és ple de masies, de suaus turons embosquinats i de camps ben explotats. Nord de la comarca és recorregut pel Fluvià. A la seva vall s'hi apleguen el manteniment de tradicions com el mercat de mel de Crespià, el record de l'antiga baronia Esponellà i la preservació d'algunes de les restes paleontològiques més antigues de Catalunya a Serinyà.
En abandonar la comarca cap a la Garrotxa, revenen les paraules de Josep Pla. L'Estany és molt bonic vist des de la carretera d'Olot, que passa una mica elevada, és a dir, vist panoràmicament. El paisatge sembla un patinir dels més estilitzats. Al fons, les muntanyes fosques gairebé fan por, i l'Estany, tan clar i pueril, sembla una víctima femenina i jove davant un monstruós butxí.